penseu només en colors, penseu en persones i penseu també en tavernes. La nostra prioritat és dur treball i dur empreses tant a tavernes com a la nostra platja. Soc Eva Palomares. Reactivarem l'economia de tavernes amb projectes concrets i realistes. Soc Maria Siscar. Els populars crearem noves zones d'oci per als joves, sense molestar a cap dels nostres veïns. Soc Mario Enguix. La nostra proposta és tornar a col·locar la vigilància als nostres camps, obrir l'oficina del Consell Agrari, cuidar i mantenir els nostres camins i desaigües, i sobretot estar al costat dels nostres agricultors, que és una font important econòmica per al nostre poble. Soc Salvador Sansalònia. Farem un pla de vivendes per a famílies necessitades tutelat per l'Ajuntament. Soc Tània Grau. L'Ajuntament gestionarà sòl industrial per facilitar a les empreses instal·lar-se en tavernes. Soc Domingo Pérez. En el PP farem l'hotel, obrirem l'escoleta i l'accés nord a la platja. Soc Juan Vidal. Millorarem la comunicació del poble, l'estació i la platja. I farem la circunvalació. Soc Mariola Cucarella. En octubre obrirem esta piscina. Soc David Teodoro. A la nostra ciutat tornarem a tindre projeccions de cinema. Soc Maria José Català. Obrirem els locals del carrer del Riu per a entitats que es preocupen dels nostres majors. Soc Salva Talents. Vam fer la primera fase del col·lector, farem la segona fase del col·lector i també farem la de la zona del sud. Il·lusió, futur. Cultura, esports, tradicions. Solidaritat. Honestitat. Experiència. Fer. Créixer. Treballar. Prepara quien sabe esperar. No importa si te has caído, vuelve a levantar. De pronto la vida brinda una oportunidad. El Partit Popular de Tavernes complix les seues promeses. La legislatura en què vaig ser alcalde es van complir el 90% dels compromisos electorals. I ara, pel nostre treball, perquè vinguin empreses de tavernes, pel nostre futur, torna a confiar en nosaltres. Ens queda molt per fer.